bon dia a tots els amics de Valenciana Televisió. Vull que es començar aquesta quarta edició, este quart capítol de lliçons de llengua valenciana per a distingir el valencià del català en un discurs xicotet, però que vull que el tingueu en compte. Les opinions i tots els escrits que en Valenciana Televisió isquen en el meu nom, en nom de Josep Lluís Ferri i Aguar, són responsabilitat meva i les accepte plenament com a la meva responsabilitat. Però aquelles que no isquen firmades en el meu nom són o bé responsabilitat del director o són d'altres persones que no han volgut donar el seu nom. Ho dic perquè han eixit alguns artículs en Valenciana Televisió que han provocat un poc de controvèrsia i que no han agradat a la sensibilitat de persones que tenen una preocupació per lo social. Només vull dir això. Els artículs que isquen firmats en el meu nom, en el nom de Josep Lluís Ferri i Aguar, són d'exclusiva responsabilitat meva, però aquells que no isquen no ho són i per tant no puc assumir jo les conseqüències de les opinions de les persones que no soc jo. En Valenciana Televisió tenim sensibilitat i ideologies diferents els components d'esta televisió, per això som plurals, perquè no som una televisió que sigui composta de persones que pensen en lo social, en lo econòmic o en lo polític de la mateixa manera. Per tant, no opinem igual i tenim distintes visions de les coses en els successos que passen a sovint en València, en Espanya o en el món. Per això mateix vull tornar a dir que únicament assumisc i tinc responsabilitat en aquells artículs que isquen firmats en el meu nom. M'agradaria també que cada un es responsabilitzara del seu nom quan firma un artícul per a que la gent tinga present cada un el que opina i cada un quan és el que ha dit una cosa i assumeix la responsabilitat d'això. Dit això, estimats amics, anem a començar avui en el quart capítol de les lliçons per a distingir el valencià del català i també lliçons de llengua valenciana en general, però enfocades, com dic, per a distingir el valencià del català. Avui, dos paraules, una d'elles és una expressió composta de dos paraules, o tres paraules, millor dit, i l'altra és una paraula solta. La primera expressió que hem de tindre en compte, que es diu en valencià ben dita, és la fi de setmana. En català, en el dialecte català, diuen el cap de setmana. I està mal dit. El cap és el principi de qualsevol cosa. Una corda pot tindre dos caps, però té dos caps perquè té dos principis, no perquè té dos finals, d'acord? El dia de cap d'any és el dia del primer dia de l'any. La nit de cap d'any és la nit del primer dia de l'any. El cap sempre és un principi i la fi és el final. Per tant, en valencià direm la fi de setmana i mai direm el cap de setmana. Un cap de setmana és el dilluns, però un cap de setmana no pot ser mai un divendres o un dissabte. Un divendres o un dissabte són la fi de setmana. Un diumenge podríem considerar-lo cap perquè en algunes confessions religioses consideren el diumenge com el primer dia de la setmana, per tant seria el cap de setmana el diumenge. Però perquè és el primer dia de la setmana considerat per aquestes confessions religioses cristianes que
quan se va establir la festa del diumenge per ser el dia que va ressuscitar el Senyor, era el primer dia de la setmana i per això se considera cap de setmana per ser el primer dia de la setmana en aquestes religions. Nosaltres tenim com a final de setmana el diumenge perquè la cosa evolucionà, la Iglesia va considerar que el diumenge substituïa el dissabte i l'últim dia de la setmana és el diumenge. Per tant, per a ser fidels i parlar bé, haurem de dir la fi de setmana al divendres, dissabte i diumenge. I el cap de la setmana, el cap de setmana és el dilluns. Això ho afirmen tots els nostres filòlegs valencianistes. Així teniu la gramàtica valenciana, la gramàtica de la nova gramàtica de la llengua valenciana i els dos diccionaris de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, el Diccionari General de la Llengua Valenciana, que així no ho diuen. L'altra parauleta, deport. Deport està molt ben dit en valencià. Deport és una paraula clàssica que ja diuen els nostres antepassats fa 600 anys i se referien sempre de port en el que ara tenim com a referència per a dir la paraula deport, per a les activitats deportives. Deport és correcte en valencià i així està en el Diccionari General de la Llengua Valenciana. I esport és una paraula que no s'ha vingut de la normativització catalana perquè ells han acceptat com a paraula bona esport i no deport. Hi havia una paraula antiga que es deia desport i d'esta paraula antiga ve l'esport perquè li llevaren la D i se quedava en esport. Però els valencians han conservat la paraula correctament des de fa molts sigles, des de fa vora 700 anys. Per tant, és correcte dir deport. Ja tenim aquestes dues expressions, les repetim. La fi de setmana per al divendres, dissabte i diumenge, no mai el cap de setmana és el dilluns, i la paraula deport és correcta, està viva, és antiga, és clàssica i és la que devem de conservar tots els valencians. Per tant, hem de dir deport i deports. Dit això, amics, vos espero en el capítol 5 de lliçons per a distingir valencià del català, lliçons de llengua valenciana. Jo soc Lluís Serri per a Valenciana Televisió el 18 de juny del 2018.